Benvinguts tots en aquest auditori del Tecnocampus. Evidentment, en primer lloc, repeteixo el molt honorable president, senyor Jordi Pujol, de qui és un honor tenir aquí, poder-li presentar en aquesta conferència. Conferència que s'emmarca dins d'aquesta plataforma que pretén ser el Tecnocampus, una plataforma de debat, d'idees que impulsi l'economia, el networking, el negoci, per què no, dintre la ciutat per fer-la més pròspera cada vegada. Per treure-la potser d'aquesta, em deia, com que baixàvem les escales, em deia el president, aquí almenys es respira optimisme. I li deia, segurament deu ser perquè aquest sector estem tan acostumats al canvi que hem d'estar amb l'adrenalina pujada permanentment per sortir endavant. Però això és el que ens fa grans. Jo deia que presentar una conferència del president Pujol és un honor i us diré per què. He anat a buscar un llibre que el Ramon Reixac em va fer per fer-me una radiografia en 3D sobre qui era, perquè ningú tingués cap dubte per si sortia d'alcalde quines eren les meves idees, controvertit, evidentment, però em va fer 100 preguntes i una d'elles deia: un polític català del nostre temps, em preguntava, i jo li deia, si parlem de Catalunya i Espanya, perquè me n'havia preguntat abans d'un de Mundial i li havia dit en Lula da Silva, perquè per la dreta era un comunista camuflat i pels comunistes era un traïdor, per tant vol dir que s'havia sabut trobar la línia del mig, a Lula da Silva, al Brasil. Doncs quan referíem a un polític català deia, si parlem de Catalunya i Espanya, el millor polític del segle passat ha estat Jordi Pujol i Soley. Un home entregat en cos i ànima al projecte de reconstrucció nacional de Catalunya i al mateix temps va saber col·laborar a estendre el progrés a tot l'Estat, arrossegant-lo moltes vegades, fins i tot amb els polítics espanyols remant en contra, cap al projecte europeu i la modernització de la nostra economia. Si és bo per l'Estat, és bo per Catalunya, i si és bo per Catalunya, és bo per Espanya. Aquestes paraules, o més o menys així, els hi vaig sentir repetir una vegada i una altra quan es referia al progrés necessari que havíem d'abordar. Crec que fora dolent anar cap endavant pensant d'una altra manera. Fins i tot si el poble català optés majoritàriament pel divorci, aquest hauria de ser bo per Catalunya i per Espanya. Fixeu-vos, aquestes paraules eren les que d'admiració que sentia per aquest home, que ha estat per mi la persona política més significada de la Catalunya dels darrers temps, que de la mà d'ell conceptes com el benestar social han quedat vestits per sempre en aquest país. En moments que avui tenim aquesta societat del benestar en perill i que hem de defensar a capa i espasa entre tots, i en aquests moments que vivim ara precisament de situació econòmica delicada, ja no parlo de crisi perquè senzillament tenim el paradigma canviat i estem acostumats ja en aquesta situació i el que volem és sortir-ne, perquè una societat que es preua no pot deixar una part al darrere. I això ho sabem bé també a la ciutat de Mataró, que tenim un 23% d'atur, o gairebé un 23% d'atur. I això és el que ens atenalla i aquesta és la idea que posem per davant de tot, president. I és l'hora que els polítics parlin clar, de dir les coses pel seu nom, de la transparència. La gent ens reclama que cada vegada siguem més propers a la societat i diguem les coses com toquen, que liderem a la societat, però ho fem perquè la gent vegi que el que fem ho percebi com que està ben fet. La gent ja no està disposada a creure en aquests venedors de productes perquè els hi creixi el pèl. Està disposada només a creure en allò que fem, no en allò que els diem. Per tant, la gent ens reclama que siguem propers a la societat. I això exigeix aquesta transparència que avui es reclama tant i que estem disposats a donar. Estic convençut, tots els polítics que en aquests moments es toca estar a primera fila, com a la ciutat de Mataró, liderant coses que són, i ho sap molt bé, president, a la nostra societat i que darrerament han tingut un renom com el tema de les preferents. Posar-nos al costat de la gent que més pateix per denunciar i reclamar solucions i reparació moral i econòmica en aquesta monumental estafa, segurament l'estafa més monumental de la història econòmica d'Europa d'aquests últims anys. I per tant, amb aquesta transparència i amb aquesta voluntat de consens i transversalitat que també hem de viure en un moment on cada vegada
institucions estan poblades per o estan disgregades amb més grups polítics, cada vegada més difícils de governar i que ens exigeixen a tots responsabilitat i consens. I ens exigeixen responsabilitat i consens sobretot en aquelles forces polítiques que, com deia abans de Lula da Silva, va saber trobar la línia del mig, que potser estava castigat per tots. Els comunistes li deien traïdor i la dreta li deia que era un comunista camuflat, però sabien trobar la línia del mig. Això és el que ens fa falta avui a la política, saber trobar la línia del mig, perquè si no, sens dubte, algunes forces polítiques poden fer-ne del populisme i la demagògia la porta del feixisme. I això no ens ho podem permetre a cap preu. I si això passés, seria responsabilitat també dels polítics. Per tant, des de la bona política, des de la política que ha fet sempre, durant els 23 anys que va ser president, però ja des de la política que feia des de molt jove i la política que continua fent fins al dia d'avui, resseguint el país dia a dia i sentint el seu batec, és la que, amb aquest orgull, presento avui el molt honorable president Jordi Pujol perquè ens faci aquesta conferència que ell titula L'economia catalana i el repte del dret a decidir. President, endavant. Bé, em van donar, senyor alcalde, senyor president, ah no, senyor regidor, senyor regidor. Però és president del TN Campus, i aigües, i som molt poquets. I tots vostès. Veiem, a mi m'han donat, em van dir que havia de parlar d'un tema, que és un tema doble pel que veig, no? Que diu l'economia catalana, em vau dir, i la transició nacional. Això són dos temes que cadascun d'ells doncs, val per una conferència llarga, no? O sigui que aquí ja procuraré disciplinar-me, perquè és que si no, doncs, m'allargaria molt més del compte, no? Però bé, suposo quan dieu la transició nacional, voleu dir, començarem per la transició nacional i acabarem per l'economia, voleu dir tot aquest procés que des del punt de vista d'una part important de la nostra població, doncs aquí voldria dir independència sí o independència no, oi? Vol dir això. I bé, i això naturalment aquests dies és un tema d'alta, de gran actualitat. La setmana passada, per exemple, aquí i ara ho comença a ser una mica també a Espanya, no? La setmana passada la Cerca d'Economia va organitzar una... Van venir quatre economistes de Madrid, un d'ells d'aquí, però aquest que d'aquí era molt més de Madrid que els de Madrid, o sigui, quatre economistes de Madrid importants, dirigits per un home important dintre el món econòmic i empresarial i universitari espanyol, que era en Feitó, i polític. Bé, i ens van venir a explicar que la independència de Catalunya era inviable des d'un punt de vista econòmic. Això seria un desastre, un daltabaix, que totes les afirmacions que s'hagin pogut fer en aquest sentit eren falses, etc. No? Bé, val a dir que va ser una reunió en la qual doncs, es va fer, diguem-ne, d'una manera prou civilitzada, almenys per tres dels quatre que van venir. I ahir concretament, hi va haver la segona part, la segona tanda, també la Cerca d'Economia, que hi va anar un grup d'economistes, de sis economistes catalans, que es diu el Wilson, el grup Wilson. No? Que hi havia doncs, en Sala Martín, hi havia en Carles Boix, hi havia en Jordi Galí, bé, hi havia Ventura, sis eren, no? I aquests deien exactament el contrari. No? Bé, són coses que val la pena que es facin per, en fi, doncs, per realment aprofundir en aquests temes. No? Naturalment, sobretot en la mesura que van venir els economistes de Madrid, ens van plantejar els temes, tots els arguments que poden fer por. Coses que poden fer por de cara al plantejament independentista. No?
per exemple, el tema de si seríem o no seríem a l'euro i de quines conseqüències tindria això. I de, bueno, i de les dificultats que això crearia, no? L'altre argument, aquest no és només econòmic, que l'independentisme podria crear una divisió del país perquè, doncs, efectivament, doncs, ja tots sabem que Catalunya és un país amb una demografia complexa, no? Vull dir, és un país, Catalunya, que des de fa 100 anys llargs, des del 1890, 1900, posem el 1900 si volen, doncs ha tingut molta immigració, no? Que justament un dels grans èxits de Catalunya ha estat integrar la primera immigració i la segona. La primera immigració és la dels anys 1900, 1910, 1920, 1930, no? Aquella immigració que, per entendre, retrata en Caddel, posem per cas, no? I que vosaltres aquí a Mataró coneixeu perfectament, i a Premià de Mar, que és d'un lloc que jo conec més, recordo que les cases barates aquelles, quan jo era petit, a Premià de Mar s'acabava la carretera de Vilassar de Dalt. I ara, després, les cases van allò, van anar més enllà. I començava, abans us explicaré una anècdota, que és curiosa. A la meva família de Premià de Mar, els Pujol, venien de Darnius, que és un poble tocant a la França. I el meu avi era taper, I quan va venir la Guerra Mundial 1914-1918, els tapers, en general la indústria dels taps, va patir molt i uns quants bastants es van arruïnar. Per què? Perquè una part molt important de la seva clientela eren els xampanyers francesos. I quan va venir la Guerra Mundial, bueno, doncs això del xampany va passar a ser un producte secundari. I a més va passar una cosa, i és que durant tota la guerra la Xampanya va estar ocupada pels alemanys, per tant es va acabar. I aleshores hi va haver uns quants fabricants de taps que es van arruïnar. El meu avi, doncs, que tenia, aleshores tenia 5 criatures i un avi, un avi d'ell i la seva dona, naturalment, doncs va haver d'emigrar de Darnius, no? I a Premià de Mar tenia un corbut que li va dir: escolta, mira, Ramiro, el meu avi es deia Ramiro, sí, tenim un net que es diu Ramir, el canvi va ser aquest. Bé, el meu avi diu: escolta, mira, Ramiro, aquí a Premià de Mar, les fàbriques de teixits, que n'hi havia una pila, doncs necessiten gent, vine cap aquí, no? I bé, aleshores, doncs, el meu avi, tota la família, se'n va anar a Premià de Mar i es va posar a fer de teixidor, va entrar a treballar en una fàbrica. I aleshores, on va anar la família Pujol? La família Pujol va anar a parar on van a parar sempre els immigrants, que és en els afores, d'entrada van als afores. Les cases barates de Premià de Mar eren als afores, no? Ara no, ara estan a dintre. I aleshores, als afores de Premià de Mar era la Gran Via, que era el carrer que hi havia més amunt, més tirant cap a Premià de Dalt, diguem, no? Però a baix de tot, eh? I allà hi havia unes cases barates, Bé, doncs, la família Pujol va anar a parar en una d'aquestes cases barates, no? Que a la dreta hi havia uns que havien vingut de Múrcia feia poc, o feia 3 o 4 anys, que es deien Díaz. I a l'esquerra hi havia uns altres que havien vingut d'Almeria que es deien Gutiérrez. I llavors un noi de Can Gutiérrez es va casar, es va enamorar d'una noia de Can Díaz, que eren gairebé veïns, i allà va sortir el Gutiérrez Díaz, és a dir, el Guti. El Guti és de Premià de Mar, i tu saps que la nostra família Pujol, doncs ha mantingut la bona relació, molt bona relació, molt bona, amb els Díaz. Els Gutiérrez se'n van aviat, no? Els Díaz, no? I els Díaz són gent, doncs, molt integrada a Catalunya, inclús políticament, de sentiment de país, etc. Bé, total, que nosaltres tenim una immigració molt forta aleshores, que vam integrar, jo crec que aquella es va integrar bé, fins a l'any 35. Després hem tingut un altre, l'any
55 i 60, fins a l'any 70-75, que aquesta també s'ha integrat en una part important, només cal anar veient els cognoms, de, en fi, tot en la política, en el món cultural, en el món dels escriptors, etc., en el món universitari, en tot, en el món polític. Bé, i, però clar, s'han doncs, integrat bastant, bastant, encara que no del tot, però d'una manera que realment podem considerar que fins a aquest moment la unitat bàsica, la cohesió, la capacitat de convivència, la capacitat també de promoció social de tothom, fos quin fos, qui fos, qui fos el seu avi o el seu pare, doncs anaven bé. Per tant, aquesta unitat es va usar. Ara, naturalment, tenim un altre problema, no? Ara en tenim un altre, i també és gros. Bé, hem de mirar si també el podem resoldre tan bé com vam resoldre la primera immigració i, de fet, jo crec que també francament bé i en camí, diguem-ne, d'acabar-se de completar la segona, no? Bé. Però, bueno, a l'hora de fer por, aquests et venen i et diuen això, la unitat interna del país, no? Que no estarem a la Unió Europea, que no estarem a l'euro... Bé, això també estaria per demostrar, jo estic segur que si nosaltres aconseguíssim la independència i mínimament féssim les coses bé, trigaríem no sé quan, em sembla que no gaire, a entrar concretament a l'euro, no? Però en fi, venen a fer aquesta argumentació, no? A part que hi ha alguns països que han funcionat durant molt de temps i prou bé sense euro, també és veritat, això s'hauria de veure què passa. Des de... I alguns països no hi han volgut entrar. I alguns, com per exemple Estònia, no hi van voler entrar d'entrada. Però finalment hi van entrar i els hi ha anat molt bé. No? Per tant, totes aquestes qüestions. No? Que, bueno, això de la immigració, evidentment, és una de les coses que haurem de tenir molt en compte, perquè un dels arguments que hi ha, o es van aixar, no es van aixar, o es van aixar, no es van aixar, no? El qual és absolutament fals, afortunadament, però, i a més, no ens convé, ni ho volem, ni la nostra política durant tot el segle XIX permet fer una afirmació d'aquest tipus. No? L'altra cosa que et fan entrar por és les pensions, no es pagaran les pensions. Això, com ahir explicaven els del Wilson, i com és molt evident, sabem quin és el mecanisme de pagament de les pensions, que això no seria així, no? O l'altre, home, és que es perdrà el mercat espanyol. És evident que una part de mercat espanyol segur que es perdria. No sabem exactament quanta ni quina. Però, evidentment que la creació d'independència en un primer moment crearia problemes. Crearia a nosaltres i a Espanya. A les dos ens crearia alguns problemes, no? Però no vol dir que no els poguéssim superar i l'experiència d'aquests últims 20 anys de les noves independències europees ho demostra, no? I bueno, sèrie d'arguments d'aquest tipus. No? Evidentment que aquesta vena de pors que intenten, diguem-ne, instil·lar-nos dintre de nosaltres, home, s'hauria d'anar molt en compte. Per exemple, el procés d'independència només pot ser molt democràtic. Molt democràtic. És a dir, ha de ser que realment el poble de Catalunya, el poble de Catalunya som tots els que hi vivim, o sigui, ara som molta gent, som... amb dret a vot devem ser doncs, 6 milions, prop de 7, i més en som, no? Però en fi, més en som, en conjunt de gent que és aquí, que si ara no en té, ja en tindrà algun dia de vot, bé, evidentment això s'ha de tenir en compte. No? I a més es pot fer amb una actitud integradora, de som-hi tots, i amb una molt democràticament. Com diu el president Mas, s'ha de fer amb escrupulositat democràtica. Bé, aquesta és la resposta que s'ha de donar. Si no tinguéssim majoria, no serem independents. Això està clar. Si en tenim, doncs, bé, i d'aquí ve de ser si ho podrem expressar això o no. Ara la batalla, més que en tenir la independència, no, és en saber si podrem expressar-nos sobre això d'una manera democràtica. I després hi ha la segona batalla, perquè és evident que la independència de Catalunya només és possible si compta amb una clara majoria social. Una clara majoria social. En tot cas, una bona majoria social, que per, és a dir, una clara majoria social vol dir que no sigui de mig punt o d'un punt només, no? Ha d'haver una majoria social, que no és fàcil de tenir, tampoc, atenció. Però que, evidentment, en tot cas, nosaltres hem de procurar de poder-nos expressar sobre això. També és cert,
per parlar de les pors, que és clar, aquí hem de parlar d'economia i per tant les pors afecten a bona part de la població i afecten a una part important del món econòmic, tot això que dèiem, diguem-ne, del mercat espanyol. No? Per tant, una separació per anar bé s'ha de poder pactar finalment. És a dir, encara que hi hagi una molt clara majoria independentista, qui fos, també caldria pactar amb qui? Bé, doncs amb Espanya. També seria possible, naturalment, amb Europa. Però és que per pactar amb Europa també convindria molt que, finalment, la separació hagués estat el menys traumàtica possible. I no solament la menys traumàtica possible, sinó que ràpidament es hagués pogut entrar en una fase, diguem-ne, de normalització de les relacions. No? Però sempre amb una condició, una àmplia majoria. Tot el que són romansos, no són romansos. Tot el que són molt important i poden ser grans obstacles, però més que ja no s'hi podria entrar a discutir-ho seriosament i amb possibilitats d'èxit si no hi ha una àmplia majoria. No? Bé, de tota manera, una separació o el que sigui, un sotrac sempre poc o molt el representa. Això passa, vull dir, mira, aquells dos s'han divorciat, sí, bueno, però ha anat molt bé, s'han separat, doncs, molt civilitzadament, molt bé, els nens, els recursos econòmics dels uns, de l'altre, ha anat tot molt bé, però també, inclús en aquests casos, hi ha una mica de sotrac, no? Encara que ja haguessin arribat a la conclusió de que s'havien de separar. No? Bé, això doncs és el que els volia dir. Es resumeix en una cosa. I és que, perdoni, és que hi ha majoria clara. Bé, si estem ben orientats o no, ara per acabar com sigui aquesta majoria, ara no hi entraré, no, em sembla que no toca. Ara, aleshores, per tant, després hi ha el tema econòmic, no? I sobretot tenim present, com els deia abans, que un dels grans arguments és això, no? Les pensions, la seguretat social, el mercat que es pot perdre, en fi, arguments d'aquesta mena, no? I davant d'això, es poden fer discursos que no s'acaben mai, no? Que no s'acaben mai. Però, abans que res, parlem d'una cosa. Vull dir, és viable això? És possible una Catalunya independent? És possible? Políticament depèn de nosaltres. Políticament depèn de la majoria. Ara, per anar a aconseguir la majoria, cal explicar una sèrie de coses, aclarir uns certs dubtes, esvair determinades pors. Sense negar que una separació sempre té un moment traumàtic. Repeteixo, l'altre dia us ho deien aquests que venien de Madrid, també per ells. Per Espanya, tot d'una perdre el 19% del seu producte interior brut, és un cop. Però a mig termini o a curt termini, ara amb els exemples que posaré, veuran que també pot ser a curt termini, és possible que el Catalunya independent. Llavors, la gent fa, per exemple, en la reunió d'ahir del Wilson, doncs, i l'altre dia dels de Madrid molt més, d'entre el públic van sortir algunes persones que deien que una Catalunya independent no era viable, no? No era viable econòmicament i no era viable socialment, no? És clar, això sí que no es pot afirmar, perquè l'experiència diu que en casos molt més difícils i complicats que el de Catalunya, sí que ha estat possible, i que ha estat possible amb èxit. Jo els hi vaig dir ahir, no? Escolti, va, és que això serà un fracàs, pot ser un fracàs. De fet, hi ha una cosa que és un fracàs, a hores d'ara ja, que és la situació actual de Catalunya dins d'Espanya. Això ja és un fracàs. Això, si continua així, doncs, em anarà situant allò que jo en dic una residualització. Com a país, com a nació, com a llengua, com a cultura, com a economia amb el temps, com a qualitat de país, etc. No? Aleshores, escolti, si Estònia és independent,
que és molt més petit que nosaltres, eh? I és independent. Ah, i va molt bé. Si Letònia és independent, que no va tan bé, però és possible, i va millorant, pot ser Catalunya. Si Eslovàquia, vaig posar aquests quatre exemples, no? Podria haver posat més, podria haver afegit Lituània, etc. Si Eslovàquia és independent i Eslovènia és independent, tots ells són molt menys que Catalunya. Amb tot, amb habitants, amb producte interior brut, amb potència exportadora, tot algun d'ells en tenen força perquè són molt més petits, no? Bueno, si aquests van bé, per què no podem anar bé nosaltres? I què hem fet aquests per anar bé, no? Això és el que hauríem de mirar, no? Posem per cas el cas d'Estònia, no? Estònia és un país molt petit. Deu tenir, a hores d'ara, 1,5 milió d'habitants, 1,4 milió habitants, dels quals un tant per cent important és rus. Hi ha, per exemple, la segona o la tercera ciutat d'Estònia, el 90% de la població russa. És la població que toca a Rússia, que toca a Sant Petersburg, no? Rússia, bueno. I econòmicament doncs, és ben modest. En canvi, va molt bé. Va molt bé. Eslovàquia va molt bé. No tant com Estònia, potser, perquè Estònia és brillant. Estònia està entre els 3 o 4 països que tenen millors dades macroeconòmiques de la Unió Europea. Fort, això. Eslovàquia no és tan brillant, però va bé. Eslovènia també va bé. Letònia, després en parlarem un moment, no va tan bé, però va millorant, no? Clar, si aquests... I quin és el secret d'Estònia? Home, el secret d'Estònia és que han fet una opció per la modernització, que ja l'estaven fent abans, perquè ells rebien una certa influència finlandesa. En realitat, els estonis són molt propers als finlandesos, geogràficament, mentalment i lingüísticament. No? Bé, Estònia, doncs, una modernització. Explicaré una anècdota, no? Jo no sé si s'ho mirat o si tu venies amb mi quan vaig visitar Estònia com a president de la Generalitat. No vas venir, bueno. Tu entres, et rep el primer ministre d'Estònia. Li ensenyaré la casa. La casa vull dir la casa del govern, no? Aleshores, vam entrar en una habitació que era la sala del Consell, allà on es reuneix el govern. I a cada... Esclar, estic parlant de l'any 94 o 95, no? I aleshores hi havia tot... que davant de cada... de la cadira de cada ministre hi havia un ordinador. I em diu: està prohibit que un ministre o un assessor d'un ministre així entri aquí amb paper i pluma i llapis. Aquí, clar, això estic parlant de l'any 93, 94, 95, no? Però vull dir, és una opció clara, vull dir, nosaltres no ho fèiem, oi, el nostre govern, ni ho fa el govern espanyol, ni ho fa el govern francès, segurament tenen ordinadors, però a més tenen bolígrafs i tenen tot el que... Bé, aquí, dir, això del paper i de llapis s'ha acabat. I perquè tot el país ho entengui, no es pot ser ministre ni subsecretari del govern, ni president, és clar, d'Estònia, sinó si el teu instrument de treball habitual no és l'ordenador. Bé, això apliquem-ho després a moltes altres coses, no? A mirar de treure tot el profit d'Estònia que tenia com a actius. Home, tenia molta relació amb Suècia, molta relació amb Finlàndia, tenia molta relació... També tenia un exili estonià, sobretot als Estats Units i al Canadà, això en van treure profit, i han fet una economia realment molt competitiva. Ja dic, amb dades macroeconòmiques de les millors en aquests moments de la Unió Europea. Que, per cert, els estonis no volien integrar la Unió Europea. No es volien integrar. Jo vaig quedar estupefacte. Dic, si tothom està somiant ser membre de la Unió Europea. L'euro, no? Volem estar a l'euro. Però és possible, això. Normalment van canviar i són a l'euro, són els primers que van ser a l'euro, els primers dels nous estats europeus, vull dir, els primers que van ser a l'euro i tal. Diu, escolti, nosaltres hem passat 50 anys de dictadura soviètica, abans havíem passat segles de dictadura dels sars, i ara que som lliures, som els amos de casa,
Ara, no volem que se'ns torni a ficar l'imperialisme europeu, diguem-ne. Naturalment van canviar d'idea, van ser els primers que van entrar a l'euro. I com ho van fer? Doncs, a base d'una política molt, molt sostinguda i molt sòlida de modernització del país, amb un ala de molta competitivitat, amb molta capacitat exportadora. Ei, molta capacitat exportadora vol dir la desena part de la que tingui Catalunya, entenem-nos, pel que són ells, no? Amb molta vinculació, amb grans empreses, algunes han... Bé, va fer això, i va fer això... Bé, han tingut alguns problemes més que no pas nosaltres. Per exemple, la immigració seva és més petita que la nostra, si per la nostra es compta la que ens va venir des de l'any 1900, no? Però és més difícil d'integrar. I realment han tingut certs problemes, inclús han tingut problemes amb la Unió Europea, perquè la Unió Europea els ha cridat l'alto perquè consideren que no respecten prou els drets dels immigrants lingüístics. Bueno, això ho han anat millorant i acabarà, tot es va arreglant. Però bé, Estònia és una història d'èxit. Si ells ho són, ho podríem, almenys teòricament, ho podríem ser, evidentment, nosaltres. Agafem un altre cas, no? Per exemple, Eslovàquia. Tots són petits, tots països més petits i més pobres, i amb l'excepció d'Estònia, en certs aspectes, menys desenvolupats que nosaltres, no? Eslovàquia. Home, Eslovàquia... 4 milions i mig d'habitants, no té un problema d'immigració, però té un problema de minoria hongaresa a dintre, que no l'acaben de resoldre del tot bé, però en fi, de manera, no arriba a encallar el país. I han anat molt bé. Ah, molt bé, no? És clar que ells van tenir una sort. Una sort. I és que els txecs els van expulsar. És a dir, allò que diem, escolta una cosa, la independència de Catalunya s'haurà de fer per gran majoria i aleshores a partir d'aquí hem de poder negociar i presentar el cas a nivell europeu. A nivell europeu, la Unió Europea no volia que Eslovàquia fos independent. A mi em van dir un dia a Brussel·les, escolta, vostè és amic del Chesnogorski? Dic, sí, jo soc amic del Chesnogorski. El Chesnogorski era un polític eslovac, ja quan ja s'havia acabat la dominació soviètica, però quan encara Txecoslovàquia existia, hi havia un govern autònom a Eslovàquia, no? Dintre de l'estat txecoslovac. No? Es vol dir, li hauria de dir que no, han de fer com vostès, que defensen la identitat de Catalunya, que vostès defensen la identitat de Catalunya i en fi, doncs, i tiren endavant la seva economia, i menjar, etcètera, no? I el problema lingüístic el tenen orientat, i d'això vostès haurien de dir-los que ells, els eslovacs, vostès, és un bon exemple, vostès els catalans i vostè Pujol podria ajudar, expliquin a Chesnogorski que no cal ser independent. Jo a la Chesnogorski no li vaig explicar gaire cosa, vull dir, em va demanar l'opinió a Chesnogorski, sí? Em va dir, escolti, la veritat és que ningú es creia en aquell moment que Eslovàquia podia ser independent, de tota manera, atenció. Bueno, però els va passar una cosa increïble, no? Els txecs són molt creguts, els txecs són molt orgullosos, el Havel no. Però el Havel no. Però en general els txecs són molt presumits. I són gent que val. I tenen una ciutat que és una meravella i que és resultat de la seva història i per tant resultat dels txecs, que és Praga. I tenen l'any 38, abans de que l'eleccionessin, era un país, la Txecoslovàquia, que volia dir Txèquia, perquè Eslovàquia eren molt pobres, tenia el nivell holandès. O sigui, són gent de primera, ho eren i ho són, però són molt creguts. I a més tenen molt bona premsa internacional, cosa que no tenien els eslovacs. I, bueno, i per tant, arribava al punt, i això una vegada ho va explicar un personatge que coneix molt bé Eslovàquia, que era el comissari Almunia,
em va explicar que tenien tant de menyspreu pels eslovacs, perquè els eslovacs eren i són, en primer lloc, són catòlics, cosa que els xecs, no sé, els xecs també són catòlics, però és un país amb diverses coses, hi ha protestants, hi ha l'antiga tradició hussita, i són molt, molt, més aviat, molt laics, no? Identifico una mica a vegades el catolicisme amb una actitud massa conservadora, no? Bé, i per altra banda són industrials i els eslovacs eren pagesos, no? Eren de missa, eren pagesos i eren pobres. I els xecs deien que eren ganduls, el qual no és veritat, és exactament el contrari, això, Són més treballadors que els xecs. Aleshores, per tant, fixi's què va passar, que els van extreure, els van treure. Escolteu, vosaltres, què hem de fer? Veiem, com ho hem de resoldre? Jo, el Chesnogorski li deia, escolti, vostè com a mínim, el que hauria de demanar, perquè jo no em creia que poguessin arribar a ser independents tan fàcilment, ni ell ni el Chesnogorski, no s'ho creia ningú. Home, per què no transformen això en una mena de confederació i tal? Ara és el moment, vostè ha d'apretar una confederació, etcètera. No, no, un dia els xecs els van dir... Foteu el camp, bona. No ens interesseu. Els van expulsar, de fet, perquè van dir nosaltres som tan bons, que nosaltres sols, sense llast d'aquests eslovacs, que són pagesos i de missa i de dretes i tal, sense llast d'aquests eslovacs, ràpidament ens tornem a posar al nivell d'Holanda. Per tant, fora els eslovacs. Ni referèndum ni res. Es van reunir el govern autònom eslovac i fora. Van fixar la frontera molt bé, tot just hi va haver un poble que al cap de 2 anys van acabar de discutir si era de l'una o de l'altra i es va acabar. Per tant, esclar, això va anar molt bé. No? I aleshores el que va passar és que Eslovàquia, que evidentment era més pobra, i que a més tenia algun problema de transformació industrial, perquè a l'època dels comunistes, dintre dels plans de la Unió Soviètica, van voler posar unes fàbriques d'armament a la part est d'Eslovàquia, és a dir, la que toca cap a Ucraïna, ara i aleshores tocava la Unió Soviètica, i transformar aquesta fàbrica de tancs i d'artilleria pesada i de llançadors de missils, tot això transformar-ho, això no sabia per res, tot això era ferralla, no? Bé, però bueno, ells es van posar a treballar amb humilitat, amb molta humilitat, van treballar molt i han tirat el país, en certs aspectes, en termes relatius, l'han tirat més endavant que els xecs. Perquè els xecs, doncs, els hi fa mal la seva presumpció. Ara explicaré una anècdota perquè comprenguin el que va passar, no? L'Almúnia mateix, m'explicava... Jo tinc una cunyada que és xeca. I sempre mal parlava i mal parla dels eslovacs. Aquesta colla de desgraciats... com portar una bola de ferro agafat als peus, ens fan mal. I un bon dia va dir, la cunyada li va dir, oi, Joaquín, escolta, Joaquín, no sé en què parla, li aixeca ella. Bueno, diu, que contenta que estic. Finalment ens hem de tret de sobre aquests desgraciats dels eslovacs. O sigui que va celebrar com un gran èxit xec que haguessin entès. Per tant, tot això és molt més fàcil. Mantenir fàcil aquest... Ara, ha sigut viable econòmicament Eslovàquia? Sí. De fet, en termes relatius, ha progressat més, i ara no sé si està per sobre o no de Txèquia, però almenys està per sota en certs aspectes. Però en termes relatius, vista la posició inicial de sortida de Txèquia i la d'Eslovàquia, està possible. Com ho han fet? Home, poc o molt, no amb la mateixa intensitat ni amb la mateixa brillantor, ho han fet com els estonians, o com els estonis, no? Però ells, a més, han fet una cosa que els estonis també han fet, però els eslovacs ho han actuat més, perquè els era més fàcil, en part, també, no? Han jugat la carta geogràfica de mitja l'Europa, de l'Europa central, no? I vol dir, sobretot, molt, molt d'Alemanya. Molt d'Alemanya, no? I, esclar, s'han convertit
s'han convertit en una gran zona industrial pels països de l'Europa central i molt particularment d'Alemanya i d'Àustria. Però ho han fet amb molta traça. En Subirà recordarà una anècdota, ara explicaré una anècdota que vam viure tu i jo junts, no? Nosaltres un dia, nosaltres vull dir en Subirà i jo, vam anar a Wolfsburg, oi? Es diu allò? Que és la ciutat de la Seat, de la Volkswagen. Perquè, esclar, anàvem, sobretot, per vigilar que les inversions de la Volkswagen a Catalunya doncs fossin importants i que no es desviessin cap a Praga, per exemple, que hi ha l'Skoda, a Praga no, però a Txèquia, que hi ha l'Skoda, ni cap a Eslovàquia, que ens feia por, nosaltres ens feia por a Eslovàquia, ni cap a... etcètera, vam anar allà. I aleshores el Piëch, que era el president de Volkswagen, que era un personatge molt particular, ens va, que li agradava espantar la gent, ens va dir, recordo com va dir, tu hi eres, no? El senyor president, el felicito, perquè era una... és, vaja, una mica especial, no? Una mica particular. Escolta, el felicito. Jo content. Escolta, el felicito perquè ho fan molt bé vostès. Vostè, el president, molt bé, el senyor ministre, molt bé, tal, escolta, ho fan molt bé. Molt bé, han fet grans progressos i tal, no? Quan ja estaria així, diu, però vostès fracassaran si segueixen com fins ara. Diu, ho han de fer millor. Ho fan bé, però no ho fan prou bé. I aleshores ens va amb una pissarra que hi havia, va fer un dibuix, no? És a dir, diu, mireu, aquí, Barcelona, Catalunya, vostès, Volkswagen, Espartorell, molt bé. Ara, miri, facin cas del següent. Wolfsburg, no us deia? Wolfsburg, sí, nosaltres. I, em va dir, Bratislava. Si vostès no milloren i no ho fan millor, els guanyarà la partida Bratislava. Per aquests ho estan fent molt millor, ho estan fent bé, però els sous són més barats també, i ho fan bé, i per tant arribarà un moment que quan aquí hagi de prendre una decisió, en comptes de fer decisions aquí a Barcelona, les farà Bratislava. Bé, això explica una mica, doncs, bé, no van així, oi? No van així perquè ens subirà jo, ell, i el govern de la Generalitat, ell, i tot Catalunya, oi? Tot Catalunya, ha fet les coses prou bé en aquest sentit i realment el de Volkswagen a Catalunya ha estat un gran èxit, no? Però bé, és per explicar-los, no? Vull dir, els eslovacs s'hi van posar, com que eren conscients de que ells no eren tan bons ni tan brillants ni tenien tan bona premsa ni els diaris francesos estaven tan enamorats d'ells perquè França sempre havia estat enamorada de Txèquia, no? Per raons que ara no són el cas i els explicaré un altre dia si de cas, doncs van dir que a nosaltres ningú no ens regalarà res. I Eslovàquia va bé, no té unes dades macroeconòmiques com les d'Estònia, però en altres aspectes és més important que Estònia, entre altres coses perquè és més gran i per tant té més pes i perquè aquesta mena d'aliança que ha fet amb Mitteleuropa, amb el centre d'Europa, sobretot Alemanya i Àustria i Itàlia, també en part, doncs funciona molt bé. Ara funciona molt bé perquè els eslovacs, des del govern fins als sindicats, doncs responen d'una manera positiva. Bé, ja no sé si val la pena que els expliqui més exemples d'aquests, però a mi els explicaré un altre, no? És Eslovènia. Eslovènia, no? Eslovènia, doncs, va ser independent, el primer va ser independent de Iugoslàvia, d'una forma pràcticament pacífica, amb 3 o 4 morts només. Va perdre d'entrada el mercat iugoslau,
com nosaltres podrem perdre una part del mercat espanyol, perquè Eslovènia va ser pacífic, però Sèrbia va haver guerra, Croàcia va haver guerra, Bòsnia va haver guerra, i la feina que tenien els eslovacs només és que no els contagiés tot això, no? Però bueno, per tant, no van poder vendre allà, però van tornar, com que els eslovacs havien sigut gent ja bastant espavilada de sempre, els eslovacs són una barreja d'eslaus, d'alemanys o austríacs, de fet havia sigut austríac durant molt de temps, i una mica d'italians. Això és una barreja bastant bona, si qualla, és bastant bona. I bé, aleshores, aquests també es van llançar molt a l'exportació, van fer un gran esforç de competitivitat, han tingut els seus problemes, ara últimament veig que tenen certs problemes, van fer una mica el tonto de vegades amb qüestions de política interior, no s'acaben de posar d'acord els uns i els altres, però bé, avui a Eslovènia ningú. Eslovènia en aquests moments té alguns problemes. L'altre dia m'ho deia un d'aquests que van venir de Madrid, no es vol dir, però Eslovènia té alguns problemes de tipus econòmic i tal, sí, home, però recuperat amb els problemes que té Espanya, eh? Vull dir, Eslovènia té un atur, que deu ser un atur d'un 13%, i la resta més o menys va per aquesta línia, ara, vull dir, i té certs problemes, no ho sabria explicar quin, de tipus econòmic, no, res comparat, oi, no? I amb això de que, és que la independència, és que el que va pitjor d'Europa, una de les coses que va pitjor d'Europa és Espanya, que és un estat, no és cap estat nou, oi, és per anys que dura. Després d'Espanya, val a dir que això s'ha de dir d'una determinada manera, perquè Espanya, encara que ara vagi malament, és un país molt important, molt potent, i això ho notem i ho notarem en aquests anys que venen, ho notarem, molt potent i molt important. Econòmicament no ha estat ben portat, però clar, té molta xitxa, no? té molta pes, té moltes coses, no? Té molts habitants, té una gran cultura, és un home, tothom està habituat a Europa de comptar amb Espanya almenys des del segle XVI, no? Bé, però hi va pitjor que Eslovènia, molt pitjor. I per exemple, països que van pitjors que Eslovènia o que Estònia o que inclús que Letònia i que Eslovàquia, no cal dir, per exemple, són Romania, això sí que va malament, i Bulgària, això sí que va malament, i Hongria no va tan malament econòmicament, però també va malament, no? O sigui que no és un problema de que ara hagi sigut la independència, el fet de la independència eslovena o estoniana. Bé, esclar, o eslovaca. Jo no sé si m'allargo massa amb això, però Letònia, que és el que no va bé, se'n va sortint. Però realment és veritat que ha tingut més problemes, que li venen no tenir resolts alguns temes interns de tipus polític, i perquè la història seva és més complicada i més recargolada, no? Però, de fet, és un moment que estava a punt de fer fallida Letònia. I l'Almunia, altra vegada, el principal gran de l'Almunia és perquè l'Almunia, com a vicepresident de la Comissió Europea, era el que vigilava l'evolució dels nous estats que s'incorporaven a la Unió Europea i a l'euro, no? I un dia vaig anar a sopar amb ell, i en un determinat del sopar allà a Brussel·les, ell jo sols, em va dir: miri, president, jo l'he de deixar, perquè jo demà a les 8 tinc la visita del primer ministre letó i em voldria repassar els papers. Diu: però això de Letònia va molt malament, oi? Diu: sí, va molt malament, però l'altre dia em va explicar el que farien perquè anessin bé, i si fan això, se'n sortiran. Ara, jo li vaig dir al primer ministre de tot, em va dir que sí: vostè es veu amb cor de demanar això a la seva població?
I em va dir, sí, diu, és que els hem estat explicant, i em sembla que la gent ho ha mig entès, que o fem això o hem de ser intervinguts per algú, o bé anem a la catàstrofe. No? I al cap d'un temps vaig parlar, dic, vam fer els letons. Diu, home, jo he quedat parat amb els letons. He quedat parat amb els letons perquè allò que van dir que farien i que era tan i tan difícil. També els letons, més que Estònia, té un problema important d'immigració. I no d'una immigració tan incorporada com la que tenim nosaltres. Nosaltres sabem que nosaltres en tenim d'immigració. Evidentment, caldrà tenir ben present que a Catalunya sempre hi haurà gent que sabrà que parlarà normalment en català i no en parlarà en castellà. El que hi ha és que a Catalunya tothom sàpiga parlar català, no? I que tothom, tot arreu se'n pugui parlar i que sigui una llengua que tingui un tracte de llengua pròpia, vull dir, de llengua, n'hi ha dues a Catalunya, i n'hi haurà dues, i les dues han de ser ben considerades, però la llengua pròpia, és la que dona caràcter propi a Catalunya, és el català, no? Però, bueno, aquest és un tema que podem planejar prou bé, em sembla, espero que sí. I fins ara sí. En canvi, a Letònia, amb el rus, i a Estònia, amb el rus, era més complicat. Malgrat això, aquesta gent ja fa uns quants anys, jo vaig tenir aquesta conversa amb la Lúnia, doncs fa 5 o 6 anys, i cada vegada que la veig li dic, com va Letònia? Diu, escolti, va millorant, escolti, això, he quedat molt parat que fossin capaços de fer doncs, el que han fet. Bé, els explico això només perquè tots els arguments de que no és viable Catalunya independent no és veritat. El que no és viable és que Catalunya segueixi com està. És a dir, si ara em diguessin a mi, no, el resultat de tota aquesta agitació que hi ha ara no serà la independència, però serà un canvi molt radical de lo que és l'estructura interna espanyola i la Constitució espanyola i el tracte de Catalunya amb la resta de l'Estat, el tracte de Catalunya amb Espanya, bé, podríem dir, potser sí, no? El que passi, sabem que no, si les coses des del punt de vista polític, des del punt de vista de respecte de la identitat, des del punt de vista institucional i des d'un punt de vista financer, des del punt de vista econòmic, segueixen com fins ara. Aleshores, estem abocats a allò que vaig introduir una paraula nova en la política catalana, que era allò de la residualització. No? Vas quedant enclastat contra la paret, vas quedant cada vegada més prim, acaba sent prim com un paper de fumar, no ets res. En aquest moment em estan conduint a això. Nosaltres tenim una Generalitat que és dubtós que pugui pagar els funcionaris a fi de mes. Tenim una Generalitat que paga a no sé quants mesos als seus proveïdors. Tenim una Generalitat que no pot prendre gaires iniciatives, moltes de les iniciatives, començant potser per això mateix, que en el seu moment es va prendre, oi? Doncs potser ara no es podrien ben bé prendre, no? Clar, tenim una Generalitat doncs, que en fi, doncs, que ha de retallar molt una cosa tan essencial com és TV3. Ara. O que de... És al final una Generalitat que no té poder. Aquí i aleshores un dia haurem d'analitzar quin grau de responsabilitat hi ha hagut dels uns i dels altres. Jo, com a president que he estat durant 23 anys, em posaré al davant de l'hora de que em jutgin, tot i que jo crec que em sabré defensar pel que fa referència als meus 23 anys, però de tota manera s'haurà de dir, escolteu, com és que ens hem endeutat d'aquesta manera? Un personatge que vaig conèixer i que va un home molt, molt, molt vàlid, no sé si tu venies a Sobirà quan vaig anar a Suècia. Sí. Suècia tenien un primer ministre que deia Göran Persson, socialdemòcrata. I és clar, això devia ser l'any 95, i ell em va estar explicant el que feien, no, i tal. I em va dir una cosa que ahir va repetir. Diu, ahir va repetir,
en la contra de l'avantguàrdia, que tots encara la podeu trobar a casa, o on sigui. Diu, miri, perquè hi hagi un bon estat del benestar, es necessita superàvit. Perquè hi hagi un bon estat del benestar, necessitem guanyar diners. I mentre no tinguem tots els diners, haurem de frenar, per exemple, segons què de l'estat del benestar. Perquè llavors Suècia estava en una situació difícil i van fer la reforma d'una pila de coses, aquestes reformes que ara ens demanen que fem als països del sud, i com les van fer bé, la població ho va admetre, ho van fer el govern socialdemòcrata, quan va venir el govern conservador es va mantenir en la mateixa línia, va tornar a venir el govern socialdemòcrata, es va mantenir en aquesta línia, ara d'ençà de fa 7 o 8 anys hi ha un govern conservador i està fent això mateix, i els sindicats han dialogat, i bé, també hi ha hagut algun malestar, naturalment, no? Però hi ha algun entrebanc, i fins i tot han perdut alguna empresa important, com tu saps, ho mirar, no? Però també n'han fet molta edat. Bé, doncs, clar, el nostre problema ara és que estem ofegats. Avui el diari diu, em sap d'avui, que Catalunya té deutes per pagar fins l'any 2118. 100 anys. Bé, aquests 100 anys redueixin-los pel que fa referència als pagaments importants a 40 o 50. 50. I això no li passa a Catalunya només, li passa a tot l'estat espanyol, li passa a molts llocs, però a Catalunya, pel que sigui, d'una manera particular, perquè tenim un mal finançament que naturalment doncs, no hem aconseguit resoldre, no? I això no ho hem tingut en compte, no? És a dir, bueno, ara entraria ja en coses de detall importants, importants, perquè cada cosa de detall d'aquestes que ara explicaria són 1.000 milions d'euros, no? Bueno, per exemple, a pagar, diu, oh, és que ho pagarem d'aquí 20 anys, d'aquí 30 anys, però ho pagarem, eh? I mentrestant, sí, tres vegades, i mentrestant, a l'hora de dir si ens poden, com que la fiabilitat d'un país, de si se li poden deixar diners o no, depèn de la valoració financera que en fan, tot el que es deuta, encara que sigui l'any 2018, t'ho compten com a deute, t'ho compten per treure't qualificació, diguem-ne, financera. No? Bé, a tot això no sé per què us ho dic, perquè no venia tomb, i a més, no venia tomb. Deia només que, evidentment, no podem seguir així. Primer, amb errors nostres, que els ha fet tothom. València els ha fet més que nosaltres, per exemple, no? Nosaltres, bé, segona, molt mal finançament. I tercera, doncs, en alguns aspectes, una certa alegria, no? Probablement hi ha hagut, no? Bé, tota aquesta és la situació que teníem i que era només per dir-los que concretament Catalunya, que naturalment al moment d'arribar a la independència hi arribaríem, cosa que no passava amb Estònia, amb una càrrega d'aquest deute que ens l'hauríem de quedar. Però bé, de tota manera, jo penso que podríem sortir endavant si actuéssim, si em copiéssim les bones actituds que han tingut aquests països que els he explicat. No? Fins i tot Letònia, el primer ministre se'n vagi un dia, després de parlar amb l'Almúnia, i digui, escoltin, el nivell de vida dels letons durant 2 o 3 anys baixarà un 18%. No ho deia així, però vull dir, la traducció pràctica d'una sèrie de mesures era això. No? Bé, i ara en canvi, doncs, van amunt, no? Bé, aquestes són coses que nosaltres... Nosaltres, Catalunya, repeteixo, lo fonamental és una majoria social àmplia,
a favor de la independència o, suposant que no sigui la independència, a favor d'alguna cosa que signifiqui un canvi radical respecte a la situació que tenim, que ens porta, a part de les falles nostres, ens porta en aquesta situació dramàtica, dramàtica, dramàtica que tenim. Que evidentment la utilitzen, perquè Catalunya té garantia. Catalunya té garantia, la seva renda, la seva indústria, el seu producte interior, totes les coses positives que tenim, té garantia. Passa que a Madrid diuen, bueno, ara us escallarem. Bueno. Tema de l'Unió Europea, no hi entro, però hi entraríem, trigaríem una mica més, trigaríem menys, però hi entraríem si tinguéssim majoria clara. I sobretot, si aconseguíssim que finalment la separació es fes en termes dialogants. Dialogants amb Espanya i abans amb Europa. Val a dir que una bona separació per Espanya també seria bona. Perquè, com deia l'altre dia aquests economistes que van venir de Madrid, per nosaltres, vull dir, per Espanya, la separació també és traumàtica. I és veritat. Però ho serà menys, o podria no ser-ho gens, si això es fes d'acord. Però per això necessitem força, no? Bé, i aleshores, només per acabar, perquè em sembla que m'he allargat massa, no hi ha col·loqui, oi? O sí? No hi ha col·loqui, oi? No hi ha col·loqui. O sigui, puc parlar una hora més, jo. Tinguin por, que a l'hora de dinar seran a casa, eh? Aleshores, quins actius té Catalunya? Home, en té molts i bons. En té molts i bons. Home, avui estic content. Jo fa temps que no sempre estic content, però avui estic content. Per què? Home, perquè us he visitat a vosaltres. Aquests no són de l'Ajuntament. On és el director? Aquí. I a vosaltres. Home, això fa goig. Això eixampla el cor, no? Veus tota aquesta gent jove que està fent coses, que les fa amb il·lusió. Bueno, hi ha molta gent a Catalunya, per desgràcia, aquesta il·lusió no la té i té motius per no tenir-la. Però trobes molts oasis, trobes moltes àrees, moltes zones, moltes persones, moltes empreses, moltes entitats, moltes institucions, que et fan entendre que hi ha país. Hi ha país, en primer lloc, des del punt de vista social. Escolti, això que em deia un dia un bisbe, molt anticatalà, per cert, espanyol, i fa uns mesos em va dir, hombre, jo a ustedes de Catalunya solo les envidio una cosa. És Càritas. Càritas. I qui diu Càritas, diu el Banc dels Aliments, i el Banc dels Aliments diu la Creu Roja, i qui diu la Creu Roja diu no sé quantes ONGs, que n'hi ha que no sabem ben bé el que fan, però n'hi ha d'altres que sí que sabem el que fan i ho fan prou bé. Escolta, jo, i les envidio la Marató, esta, la Marató. Marató, com es diu allò? La marató. Jo les envidio esto. Oiga, la Càritas funciona en tota Espanya. I funciona bien, oiga, no piense usted. Però, esclar, com a Catalunya, amb la potència que té Catalunya, Càritas i qui diu altres coses. Vull dir, ningú ha estat capaç de fer una marató. Ho van fer més o menys, ho fa una televisió de Madrid, teòricament sobretot a Espanya, i recullen 1 milió d'euros. I la marató d'aquí en recull 6 o 7, no sé quants, oi? Bueno, bé, per tant, això és societat civil. I tanta activitat, aquests moments que estem tots tan ofegats, i que no, doncs, de tipus cultural, que malgrat tot es manté, no? Tocada en certs aspectes, no? Però es va mantenint, no? O bé, per exemple, una cosa que a mi em fa molta, molta gràcia, no? Ara tothom a Catalunya escriu novel·les. Afortunadament no cal llegir-les totes, però tothom escriu. Això que s'ha posat ara de moda, que són les acadèmies per aprendre a escriure, doncs hi va gent, no sé si en teniu algú aquí. Aquí no. Aquí no.
els de Mataró ja en saben, és així, oi? Ja en saben. I després, doncs... No, bueno, un és en Cuyàs. Ah, sí. Sí, sí, et veig ja. Però... he buscat un que fos ben calvo i t'he localitzat. Bueno, gràcies per venir, Cuyàs. És molt bon, Cuyàs, eh? Ho sabíeu que és molt bo? Bueno, bueno. Clar, tothom escriu novel·les. Te trobes una noieta de 20 anys que t'escriu una novel·la i te la porta, i de vegades aquesta novel·la és fluixeta, fluixeta, de vegades no tant, de vegades no, vull dir, tenim... Bé, esclar, aquesta falera, no? Aquesta falera, no? Hi havia un article de Martí Gironell que explicava aquest fenomen, no? Bé, això és... això té una fortalesa cultural i una fortalesa espiritual, no? Volem escriure. Gent gran que fa memòries, que no en ven cap perquè no les ven, però que en fa 100 exemplars, no? I que tal, i fa aquella il·lusió i t'explica i fa aquestes memòries. No? Són interessants perquè a més són documents històrics, diguem-ne, del que és la vida familiar, la vida personal, la vida d'un poble, la vida d'una família, etc. Molt bé. Bueno, això és país, no? Això és país i tantes iniciatives de tota mena que tenim. En el món econòmic, evidentment les coses van francament malament, en molts aspectes van inclús molt malament, no? Però de tota manera et trobes constantment iniciatives. Avui aquí n'hi ha una pila, no? Avui aquí n'hi ha una pila d'iniciatives. I a més iniciatives que demostren una actitud positiva, creativa, lluitadora, però que a més veus que són gent preparada. I ara que nosaltres se'n va gent, el que notem és que la gent que se'n vol anar tindrà més o menys sort, però en general és ben acollida en el sentit de que es considera, ja a molts països de fora, que la gent que ve d'aquí, de Catalunya, normalment és gent ben preparada. Nosaltres sempre ens queixem que el nostre ensenyament no és prou bo, però... de fet, no és tan dolent que de vegades diu. És més, en molts aspectes, almenys sectors importants de la nostra població, tenen una bona formació. I això es nota. Tu saps, Sobirà, que jo quan visitava una empresa estrangera, en l'estranger de torn, podia ser un anglès, podia ser un alemany, podia ser un italià, el que fos, nord-americà, o un japonès, li deia, escolti, quin judici fa vostè de la nostra gent? És a dir, vostè aquí, per treballar aquí, ha necessitat un arquitecte, ha necessitat un químic, ha necessitat un advocat, ha necessitat un pèrit de no sé què, ha necessitat simplement obrers de, diguem-ne, de base, no? En conjunt, vostè ha de fer venir molts enginyers del seu país per tirar endavant això, diu, no, no, no. O sigui que és veritat que tenim un sector de la població que queda per sota del que necessitaríem, però la veritat és que en conjunt hem tingut i tenim, i això es nota ara quan la gent se'n va fora, que l'única pega que els hi posen de vegades, i això puntinso, és que no hi ha un coneixement suficient d'anglès. Que també està millorant això, però no hi ha un coneixement suficient d'anglès. Tots aquests nois i noies joves, no són tant nois i noies els que hi ha aquí, aquests tots tenien de 25 anys per amunt, no? 25, 30, 40, 50, 60, no? Vull dir, ja sabeu, heu de saber anglès, heu de saber anglès. Bé, per tant, tenim totes aquestes coses, tenim tots aquests actius. Tenim l'actiu, repeteixo, de la convivència. No hi ha cap país. Hem parlat d'Estònia, de Letònia. Hem parlat de l'Estònia i de Letònia en aquest sentit, no? Però esclar, podríem parlar d'altres països en els quals el seu problema d'immigració no l'han sabut resoldre ni l'han pogut resoldre mai, doncs, el sentit de la convivència, de la integració i de la barreja. De la barreja. Afortunadament, nosaltres a Catalunya estem plens de família, de gent que es diu Puiggròs Jiménez. Això és un èxit.
i el Puiggròs Jiménez. O es diuen Rupérez Casademunt, un altre èxit. Ara ens hem barrejat. El que passa és que hem de barrejar d'una manera que la catalanitat, ha de ser prou forta perquè en la barreja no hi hagi una actitud ni d'uns ni d'altres impositiva, però que realment la catalanitat no sigui rebutjada o no quedi com una cosa secundària. Evidentment, això per això és tan important també el tema que, per cert, la població immigrada de Catalunya o d'origen immigrat mai no ha posat en dubte el tema de la immersió. Però, esclar, aquí sí que hi ha un atac molt directe contra el que podria ser la continuïtat de la Catalunya com a llengua molt principal a Catalunya. No? Bé, de tota manera, tenim això. Tenim una societat civil, tenim una bona convivència, tenim una bona cohesió, tenim una cosa molt important, i és que ha funcionat, i funciona, el que en diem l'ascensor social. Escolta, Sobirà, Premià de Mar, començant pels Díaz, amics nostres, no? Doncs, i pels Gutiérrez, no cal dir, però els Gutiérrez se'n van anar, però també van fer molt bona ascensió social, primer, perquè el Guti era molt bon metge. Era molt bon metge. Pediatre. I després, o sigui, ja, l'ascensió ja la tenia segura, no? Després, en el món polític, i quan ja sabeu que jo no soc comunista, però va ser un home molt important. I jo m'atreveixo a dir, em fa goig poder-ho dir, que va ser un home positiu pel conjunt del país, no? I es deia Gutiérrez Díaz. Això és un tresor. La convivència, la barreja i tal, però naturalment mantenir la catalanitat, no? Això és un actiu molt, molt, molt important, no? Bé, i o sigui que des del punt de vista cultural, des del punt de vista social, he parlat de Càritas, però cal parlar només de Càritas, que és una institució d'església, i això, sigui dit de passada, l'església faria bé de tant de recordar-ho, perquè, esclar, en trauria un profit legítim i, a més, indiscutible. Doncs, però, bueno, accions de tipus social, de lligam, de relligar coses, d'iniciatives, de tota mena, doncs, hi són, no? Però tot això és la nostra riquesa. Total, el camp de la recerca, per exemple. Home, el camp de la Catalunya en aquest moment, i sobretot d'ençà que en Mas Collell, ja havia començat abans una mica amb la Porta, i amb el Vegès, perquè hi ha gent, però nosaltres hem fet un salt endavant important des del punt de vista de la recerca. Per exemple, el camp de la medicina és molt evident i, a més, se'n parla constantment. Però, en general, les nostres universitats, almenys algunes nostres universitats, o bé, encara més clar, a l'hora d'anar a buscar beques a Brussel·les, Catalunya té un percentatge de beques dintre de l'estat espanyol i a nivell del que podem dir Europa en general, percentualment, pel nombre d'habitants que tenim, molt alt. Molt alt. Per tant, tot això ho hem de tenir. Finalment, total. A veure, ara això ho hauríem de resumir, però no cal. La transició nacional ja ho saben. Els que vulguin que es vagin davant en aquest sentit han de saber que hi ha d'haver una majoria àmplia. També han de saber que tot el que sigui posar bastons a la roda d'aquesta majoria és anar contra el projecte d'independència. I fins i tot és anar contra el projecte de canvi, suposant que no s'arribi a la independència, de canvi en l'estructuració de l'Estat, que realment signifiés un canvi molt substancial i garantit. Tot el que sigui, doncs, fer allò, doncs, com ho diuen, en futbol, aquells que diuen, com ho deien, jogo bonito, no? Jogo bonito. Vinga, va, farem una atrapalleria per aquí, vinga, va, farem una maniobra per aquí, demà mirarem de sortir al diari, dient una cosa que sigui una mica una trapasseria, però sortirem al diari. Tot això va contra el procés nacional.
I tot a pensar que no hi ha d'haver una direcció forta i potent del procés, a la qual convé que s'hi afegeixi tothom, i sigui tothom, i sigui tothom, però no per fer això que se'n diu, diguem-ne, jugadetes de protagonismes, tot això n'hi ha contra. Això hi ha un article de Vanguardia avui, d'un corresponsal de la Vanguardia a Madrid, que es diu Onega, no sé com és, Fernando Onega, i ho diu, no, escolti, els catalans, si no ho veuen clar, que han de tenir un... Aleshores no cal que en fem cas, no? Bé, i doncs això. I per lo més tinguin confiança, tenim una història en molts aspectes d'aquests, del segle XX, encara que doncs, al final ha estat complicat, i sobretot ha estat complicat la primera dècada del segle XXI, ha estat un segle en el qual han fet coses molt importants en tots els terrenys, i ara en tot cas estem davant d'una prova molt decisiva, perquè haurem de tenir objectius més ambiciosos i més arriscats, molt arriscats, i que només hi podem plantar cara si tenim, doncs això, doncs, una... si ho fem seriosament, sense putinejar. Fem seriosament. Bé, pel demés, doncs, escolti, jo, moltes gràcies. Molt bon dia a tothom i ho deixem aquí. Moltes gràcies, president. Donant instruccions s'ha acabat tot.